Benvinguts al seminari en línia sobre trastorns de la conducta alimentària. L'objectiu d'aquest seminari és saber quines coses és important tenir en compte des del centre educatiu pel que fa en relació als trastorns de la conducta alimentària. I per a fer-ho hi som la Laura Fernández i jo mateixa, Sara Bujalance, som totes dues psicòlogues de l'Associació contra l'Anorèxia i la Bulímia, jo concretament directora i la Laura coordinadora del Servei d'Atenció a les Persones. I bé, deixeu-me presentar prèviament una miqueta què és l'associació i què fem. Endavant. Bé, l'Associació contra l'Anorèxia i la Bulímia és una entitat sense ànim de lucre que va néixer el 1992 a l'Hospital Clínic de Barcelona. En aquell moment no existia cap associació d'aquestes característiques ni a Catalunya ni a la resta de l'estat espanyol i les famílies que tenien un fill o una filla ingressats per un trastorn de la conducta alimentària en aquell moment a l'hospital es van unir amb l'objectiu d'informar i assessorar i acompanyar altres famílies que com ells es trobaven en aquesta situació. Aleshores, des d'aquell moment portem a terme principalment 3 projectes, un servei de suport psicosocial a persones afectades i especialment als familiars, un programa de prevenció de trastorn de la conducta alimentària i també accions de sensibilització sobre els trastorns de la conducta alimentària. Bé, endavant. Bé, què són els trastorns de la conducta alimentària, a grosso modo? A grosso modo podem dir que els trastorns de la conducta alimentària són trastorns mentals greus en els que la persona se sent exactament així, profundament insatisfeta amb si mateixa, en general amb tota la seva vida, i aquesta insatisfacció i aquest malestar afecten greument una o més àrees de la seva vida. En general, tot i que tots tenim al cap el fet que algú que té un trastorn de la conducta alimentària veu alterat sobretot el seu hàbit alimentari, la forma com es relaciona amb el menjar, hem de tenir en compte que aquesta alteració amb l'alimentació és el que diríem la punta de l'iceberg. Sabem que un iceberg és un bloc de gel molt gran, la part petiteta, que és la part visible, és en realitat la part més petita, la més grossa quedaria sota de l'aigua, i amb el trastorn de la conducta alimentària succeeix el mateix. La part visible, aparentment visible, que és la part de preocupació per l'alimentació, pel pes, pel cos, seria en realitat la simptomatologia principal, però la part més visible i més petita, la part més complexa, és tota la que quedaria sota de l'iceberg, que té a veure amb una dificultat en la gestió de les emocions, amb una baixa autoestima, amb una dificultat per tolerar la frustració, amb una dificultat en general per entomar la vida, per a les habilitats de la vida en general, en el dia a dia. Per aquest motiu insistim molt en que el trastorn de la conducta alimentària va més enllà de l'alimentació i del cos, té una implicació a nivell d'emocions i de pensaments i d'autoestima, i tota la part psicològica i emocional és la realment grossa, per dir-ho d'una manera. I és molt important també que tinguem en compte que el trastorn de la conducta alimentària sempre té un origen multifactorial. Té un desenvolupament progressiu i molt complex en el que intervenen factors de risc a nivell individual. Per exemple, el fet de ser dona i ser adolescent són factors de risc individuals importants. Hi ha factors de risc psicosocials, per exemple, vivim en un entorn occidental i desenvolupat en el que el model de bellesa, específicament el femení, és excessivament prim i la pressió social en general per tenir un determinat cos és força elevada, i aquests elements afavoreixen l'aparició de trastorn de la conducta alimentària, i es podrien identificar també alguns factors de risc a nivell familiar, per exemple. Però en qualsevol cas, la idea és que l'origen d'un trastorn de la conducta alimentària sempre és multifactorial, és complex, i davant de la pregunta què ha provocat aquest TCA, aquest trastorn de la conducta alimentària, malauradament no podem donar una única resposta o no es pot aïllar una única causa, perquè sempre té un origen multifactorial. I molt important també, davant la pregunta que sovint rebem de com podem diferenciar què és un trastorn de la conducta alimentària del que serien certes inquietuds o preocupacions per la imatge o l'alimentació no patològiques. Doncs bé, hem de tenir en compte que parlem de trastorn quan es donen 2 elements força clars.
o quines serien les pistes principals que ens poden alertar que aquella persona està patint realment un trastorn. La primera cosa és que la persona està patint. Quan una persona té un trastorn de la conducta alimentària, està patint a nivell emocional, sobretot. De fet, el trastorn de la conducta alimentària és una situació que provoca un malestar molt intens a la persona afectada. Si podem dir que viu un autèntic infern emocional. O sigui que hi ha aquest patiment i, molt important també, la persona no té control, ha perdut el control sobre el seu hàbit alimentari i, en general, sobre diferents aspectes del seu comportament. O sigui, la persona ha perdut aquest control i aquest control qui ja té és el trastorn de la conducta alimentària. O sigui que aquestes serien les dues pistes principals que ens estan alertant que aquella persona té un trastorn i que, per tant, necessita ajuda. Perquè si hi ha un trastorn, la persona necessita ajuda especialitzada per poder-se'n sortir. Endavant. Ampliem imatge, sisplau. Quan parlem de trastorn de la conducta alimentària, de quines dades, quines xifres, quina magnitud té això en el nostre entorn, en aquest cas Catalunya? Doncs podríem parlar, primer, hauríem de descriure quins són els principals trastorns de la conducta alimentària, quins són els principals diagnòstics, que són anorèxia nerviosa, bulímia nerviosa, trastorn per afartament i trastorn de la conducta alimentària no especificat, que ara a continuació veurem amb una miqueta més de detall en què consisteix cada un d'ells. I el que sí que és molt important que tinguem en compte és que les dades epidemiològiques ens alerten que un 5% de la població adolescent femenina està patint un trastorn de la conducta alimentària i un 11% més estaria en risc. Que això, si ho traduïm a un grup classe, i per entendre-ho millor, podríem dir que una de cada 20 adolescents pateix un trastorn de la conducta alimentària i entre 2 i 3 més estan en risc de patir-ho. Hem d'indicar també que aquestes dades epidemiològiques són dades prèvies a la pandèmia per Covid. Tots sabem que arrel de la pandèmia per Covid hi ha hagut un increment de casos de trastorn de la conducta alimentària i, per tant, és possible que actualment aquestes dades fossin fins i tot una miqueta superiors. Molt important també, tal com veníem dient, són trastorns mentals greus i complexes, on hi ha tota una part emocional i psicològica implicada, i això fa que la mitjana de temps que una persona triga a recuperar-se se situa entre aproximadament els 4 a 5 anys. Així que estem parlant d'un problema que no se soluciona en setmanes o mesos, sinó que necessitem anys per aconseguir la recuperació total. Sí que és cert que, evidentment, des del moment en què la persona es posa en tractament, a poc va millorant i potser la part més gruixuda o més aguda en un any o dos ja ha passat, però és molt important que tinguem en compte que la recuperació total arriba, doncs això, de mitjana entre uns 4 a 5 anys. Són el trastorn mental amb una taxa de mortalitat més elevada, d'acord? De fet, concretament, un 5% de les persones que pateixen anorèxia nerviosa moriran a causa o moren a causa de l'anorèxia nerviosa. Això és una de cada 20 persones afectades per anorèxia nerviosa. I, per últim, però molt important, hem de tenir en compte que el 70% de les persones que pateixen un trastorn de la conducta alimentària es recuperen. I es recuperen totalment. O sigui que estem davant d'un trastorn que, per una banda, té una taxa de recuperació força elevada, un 70%, i que al mateix temps presenta la taxa de mortalitat més elevada en salut mental. En resum, el 70% es recuperaria, un 5% acabaria morint i entre un 20 i un 25% cronificaria. Endavant. Dèiem abans que detallaríem una miqueta en què consisteix cada un dels diferents trastorns de la conducta alimentària, però ja us avancem, i sobretot des de l'escola, que potser el més important davant d'un possible cas de trastorn de la conducta alimentària al centre escolar no és tant identificar quin diagnòstic és, sinó identificar les senyals d'alerta, perquè el diagnòstic en si és una cosa útil per als serveis de salut mental, per aplicar millor el tractament, etc. Però
és un procés, o arribar al diagnòstic és un procés relativament complex, no? I realment ens podem perdre una mica, no?, en tot aquest tema si ens hi concentrem massa, no? I realment des del centre escolar el que és realment important és entendre, a grosso modo, que és un trastorn de la conducta alimentària, identificar les senyals d'alerta i acompanyar aquell alumne, no?, que pugui estar patint aquest problema. Però en qualsevol cas anem a revisar breument en quin consisteix cada un dels diagnòstics, no? Quan parlem d'anorèxia nerviosa hem de tenir en compte que tenim algú que principalment a nivell de sintomatologia el que fa és una restricció alimentària severa, d'acord? Aquesta restricció alimentària severa es porta a terme per una autèntica fòbia a engreixar. Sempre diem que la persona que té anorèxia nerviosa, com aquell qui diu, s'estima més morir-se que no pas engreixar, d'acord? I s'ha de donar també el que anomenem una distorsió de la imatge corporal. Aquesta imatge típica que tenim d'una noia prima que quan es mira al mirall es veu més grassa és real i això és la distorsió de la imatge corporal. La imatge corporal és la representació mental que cada persona té del seu propi cos i aquesta representació que cada un de nosaltres tenim del nostre cos pot ser, es pot ajustar com és el nostre cos realment o pot estar distorsionada, com passa amb el cas de l'anorèxia nerviosa, que la persona es veu més grassa, més voluminosa, amb més quilos dels que realment té, d'acord? Aquests serien els trets principals de l'anorèxia nerviosa. Restricció alimentària severa, motivada per una fòbia a engreixar i distorsió de la imatge corporal. Sí que ens agrada indicar aquí que quan una persona té anorèxia nerviosa i no menja perquè el trastorn la té segrestada i li impedeix menjar i necessita ajuda professional i especialitzada per poder recuperar l'hàbit alimentari. Ho dic perquè aparentment ens pot semblar que la persona es nega de manera voluntària a menjar i no és així. Recordem que la persona, podríem dir, que està segrestada, posseïda pel trastorn. En el cas de la bulímia nerviosa, el que tindríem és a una persona que té la mateixa preocupació per la imatge corporal, per aprimar, té la mateixa fòbia a engreixar que té la persona que té anorèxia nerviosa, que la seva intenció probablement seria fer restricció alimentària, però que l'ansietat que pateix la porta a fer tot just la cosa contrària, que són afartaments, d'acord? Els afartaments són ingestes compulsives que la persona fa normalment quan està soles, que normalment acostuma a menjar de forma compulsiva aliments força calòrics o els aliments que habitualment la persona intenta evitar. I les dues pistes principals per identificar un afartament són que la més important és que la persona menja o ingereix aquell aliment amb la sensació de manca de control sobre la ingesta. O sigui, la persona no pot parar de menjar. O sigui, es veu obligada per l'ansietat a fer aquest afartament. I molt sovint la persona menja fins a sentir-se desagradablement plena, o sigui, fins que realment ja no entra res més al cos. Aquestes serien les pistes per identificar un afartament. Aleshores, què passa? Que quan la persona ha fet aquest afartament se sent culpable, té por d'engreixar, recordem que té la mateixa preocupació per aprimar que la persona que té anorèxia nerviosa i, per tant, ho intenta compensar. I per això, després de l'afartament, és habitual que hi hagi, per exemple, conductes que en diem purgatives, que hi hagi un vòmit autoinduït o el consum de diürètics i laxants, tot amb l'objectiu d'intentar treure aquell aliment que ha entrat al cos, i molt habitualment l'afartament va seguit d'un període de restricció, de pràctica d'activitat física per aprimar, d'acord? O sigui que, de fet, habitualment amb la bulímia nerviosa el que ens trobem és que la persona fa un afartament, després de l'afartament fa una conducta purgativa, després normalment té un període restrictiu, pot estar un període de 3 dies fent força restricció alimentària fins que l'ansietat la torna a fer un afartament. Tant en el cas de l'anorèxia nerviosa com en el cas de la bulímia nerviosa ens podem trobar persones que fan exercici físic amb l'objectiu únicament d'aprimar, d'acord? En tots dos casos, evidentment, hi ha una autoestima molt perjudicada, hi ha una preocupació molt aguda, molt obsessiva per la imatge corporal i l'estat d'ànim, o sigui, els símptomes depressius, l'ansietat, la irritabilitat, sempre hi seran presents i seran comuns tant en l'anorèxia nerviosa com en la bulímia nerviosa, d'acord? El trastorn per afartament seria aquell trastorn o aquella situació en la que la persona
fa afartaments igual que a la bulímia nerviosa, d'acord? Amb els mateixos criteris, o sigui, menja amb la sensació de manca de control sobre la ingesta fins a sentir-se desagradablement ple o plena, d'acord? Però la diferència principal entre la bulímia nerviosa i el trastorn per afartament és que en el trastorn per afartament, després dels afartaments, no hi ha cap conducta compensatòria. És a dir, la persona, tot i que se sent culpable, tot i que no li agrada l'afartament que ha fet, no fa ni cap vòmit autoinduït, ni consum de diürètics laxants, no fa restricció, no fa cap conducta amb l'objectiu d'intentar compensar aquell afartament. Per aquest motiu, és bastant habitual que la persona que pateix un trastorn per afartament, amb el temps, acabi també patint un possible sobrepès o una obesitat, d'acord? A conseqüència d'aquests afartaments. Sí que és cert que el trastorn per afartament tenim a una persona també amb símptomes depressius, amb ansietat, que té un malestar emocional molt notable, molt profund, molt agut, que li dificulta molt el dia a dia, que li perjudica el seu benestar, d'acord? Tenim a una persona que no li agrada el seu cos, que se sent insatisfeta amb la seva imatge corporal, però sí és cert que potser amb el trastorn per afartament la preocupació per la imatge corporal no és tan aguda, tan visible, tan punyent, com habitualment ho és amb l'anorèxia i en la bulímia nervioses. No us he dit que tant en la bulímia nerviosa com en el trastorn per afartament hi ha un criteri temporal, que en diem, que és que els afartaments s'han de donar com a mínim un cop a la setmana durant com a mínim 3 mesos seguits. Això tant en la bulímia com en el trastorn per afartament. I per últim tindríem un trastorn de la conducta alimentària que és tan important com els que acabem de veure, que és el trastorn de la conducta alimentària no especificat, el famós TCANE, de manera abreviada. En aquest cas el que tindríem és una persona que està patint simptomatologia clara i pròpia d'un trastorn de la conducta alimentària, perquè hi ha insatisfacció de la imatge corporal, perquè hi ha símptomes depressius, hi ha irritabilitat, etc. Hi ha una alteració amb l'hàbit alimentari, potser hi ha conductes purgatives, pràctica d'activitat física amb l'objectiu d'aprimar, però la persona no reuneix criteris clars com per poder diagnosticar o bé anorèxia nerviosa, o bé bulímia nerviosa, o bé trastorn per afartament, i per aquest motiu és un no especificat, perquè tenim clar que és un trastorn de la conducta alimentària, però no hem pogut especificar quin dels 3 diagnòstics previs hem estat detallant. Aquí, o en aquest cas, el que és molt important que tinguem en compte és que el fet de ser un no especificat no fa que sigui més lleu o menys important. Habitualment ens trobem que hi ha certa tendència a infravalorar la possible gravetat i el possible impacte d'aquest diagnòstic per la coletilla aquesta de no especificat. I aquí el que és important és que tinguem en compte que un TCANE pot ser tant o més greu que una anorèxia nerviosa, una bulímia nerviosa, un trastorn per afartament, que la persona pateix, o sigui, pateix moltíssim i que, per tant, qualsevol d'aquests diagnòstics el que necessita és una ajuda especialitzada per poder recuperar el benestar i el projecte vital. D'acord? I en general hauríem de tenir en compte que el que determina la gravetat del cas no és tant el diagnòstic, sinó el conjunt de la situació d'aquella persona i el conjunt de la gravetat dels diferents símptomes. Endavant. Molt bé, arribat aquí. Una pregunta que habitualment rebem i que li passaré a la Laura, la nostra companya. La recuperació total d'un trastorn de la conducta alimentària és possible, Laura? Sí, tot i que com ha comentat la Sara, els trastorns de la conducta alimentària, diguem-ne que són els trastorns amb més taxa de mortalitat en salut mental, sí que veiem des de l'associació que el percentatge de recuperació és positiu, estem parlant de més d'un 70% de casos, i el que també sempre deixem a les famílies des de l'associació és que han d'existir 3 potes, que en diem, d'una banda, perquè existeix aquesta recuperació total. És a dir, quan parlem de recuperació parlem d'una persona que pot reprendre el seu projecte vital amb normalitat i que aquesta aturada de la vida, doncs, tornem a reprendre el funcionament, diguem-ne, normal de la persona. Es necessiten 3 elements molt importants. D'una banda, que tinguem una persona motivada a recuperar-se, és a dir, que aquesta persona hagi detectat que necessita ajuda i que necessita curar-se,
si no tenim aquesta motivació realment es fa molt complicat. Un segon element també molt important que insistim sempre des de l'entitat és que el tractament ha de ser multidisciplinari i especialitzat. Com ha comentat la Sara, es tracta d'un grup de trastorns on sí que aquestes conductes que veiem, que ens criden més l'atenció, és l'alteració de l'hàbit alimentari, de la imatge corporal, la preocupació del cos, però sota de tot això hi ha un gran component emocional, de creences, i és necessari que hi hagi un equip que pugui encabir totes aquestes parts de l'iceberg, no? Aquesta punteta que veiem en relació amb el menjar, però tot aquest patiment i tot això que ha fet que la persona aflori aquestes conductes. I també molt important des de l'entitat és que aquesta persona tingui un bon suport ambiental, no? Especialment una família que l'ajudi, que tingui les eines per poder ajudar-la d'una manera més positiva. No? Per tant, si tenim una persona motivada, un tractament especialitzat i un bon suport ambiental, familiar, dels amics, sí que parlaríem d'un percentatge molt esperançador, no? Més d'un 70%, i a l'associació veiem, no? Veiem aquesta demanda tan gran de persones que pateixen, però també veiem aquestes persones que truquen, que recuperen, no? I que actualment poden fer la seva vida d'una manera completament normal. Així que donem un missatge esperançador sobre això. No sé, Sara, si tu vols afegir alguna cosa. Res, molt bé, ho has resumit molt bé. Sí que és cert que al carrer hi ha aquesta creença errònia de que el trastorn de la conducta alimentària es té per sempre, que la recuperació total no és possible, i probablement aquesta creença existeix perquè, tal com dèiem abans, els tractaments són llargs i molts cops la persona els abandona prematurament, abans d'acabar de recuperar-se realment del tot, i també pel fet que el trastorn de la conducta alimentària presenta una particularitat molt antipàtica, que és la manca de consciència de malaltia. Perquè molt sovint la persona, tot i que està vivint un autèntic calvari, li costa identificar l'origen del patiment en el trastorn i, per tant, li costa identificar la necessitat de rebre ajuda, i això fa que a vegades costi una miqueta que iniciï tractament o que el mantingui, però, tal com molt bé deies, la recuperació total és possible. Una part maca, o una de les parts maques que vivim des de l'associació és veure com persones que han arribat a estar molt malament, amb el temps se'n van sortint i fan una vida completament normal, com tu i jo ara, que no hem patit mai un trastorn de la conducta alimentària. I tant. Molt bé, doncs, endavant. Endavant. Molt bé. Doncs ara continuarem la sessió explicant quines serien les senyals d'alerta que el centre docent, diguem-ne, pot detectar. Aquesta part la considerem molt important i, com ha remarcat abans la Sara, jo també ho vull comentar, que en qualsevol cas la responsabilitat dels professionals dels centres docents no serà mai diagnosticar un trastorn de la conducta alimentària. De fet, no, és impossible, no es podria, però sí que el fet de conèixer aquestes senyals és una arma que diem molt potent perquè, diguem-ne, que és la manera com el trastorn pot deixar-se veure i d'aquesta manera fer possible que si la persona està patint aquest tipus de problema, detectar-ho el més aviat millor i que aquesta persona pugui rebre una valoració i començar el camí a la seva recuperació. També insistir en que, curiosament, sempre es creu que totes les senyals d'alerta aniran relacionades amb el cos i amb el menjar, però també n'hi ha d'altres relacionades amb l'estat d'ànim i amb tota aquesta dificultat de gestió emocional que comentàvem, que conformen si els trastorns. Aleshores, hi ha un llistat força llarg i us vaig explicar les més rellevants a les que hauríem d'estar alerta. I dir-vos també que si ens trobem algun tipus d'aquestes senyals, és això, és una senyal, i el que haurem de fer és valorar què està passant. En relació amb l'aspecte físic, amb el pes, una senyal d'alerta força evident seria que un alumne o una alumna tingués una pèrdua de pes injustificada, és a dir, que no hi hagi hagut cap malaltia o cap motiu mèdic que justifiqui aquesta pèrdua de pes. Evidentment, això podria respondre a una restricció alimentària i seria un motiu, diguem-ne, d'alarma que ens convidaria a veure què està passant. Un altre molt important seria que una persona comencés a fer canvis en la seva alimentació amb l'objectiu de primar. Un interès molt, diguem-ne, molt evident per les dietes
però també canvis que d'alguna manera s'emmascaren en canvis més subtils, com que de cop i volta una persona li comenci a sentar molts grups alimentaris malament, sense cap justificació mèdica, o que comenci a mostrar interès per dietes basades, per exemple, en una alimentació vegetariana vegada de cop i volta, quan realment no hi ha darrere una creença familiar o aquest hàbit alimentari a nivell familiar des de la infància. Tot aquest tipus d'interès sobtat que provoca un canvi en l'alimentació seria una senyal d'alerta. Penseu també que bé, una de les principals, o el principal factor precipitant per un trastorn de la conducta alimentària és la realització de dietes sense cap mena de justificació i control mèdic. Per tant, si veiem que aquesta persona està interessada en tot aquest món de les dietes, seria una de les senyals d'alerta més evidents. També una mica el que comentem extrapolat a l'activitat física. Si una persona igual comença a tenir un interès molt sobtat per l'activitat física o comença a voler fer esport d'una manera més constant, fins i tot s'angoixa si no pot fer aquesta activitat física, o si també està fent activitat física o s'està movent, diguem-ne, en moments on no toca, que està constantment movent les cames o en moviment, o s'aixeca constantment a la classe. Aquí també ens hauríem d'alertar, perquè podria ser que aquesta persona estigués fent ús de l'activitat física per fer-li cas a aquesta veu del trastorn que li diu que ha de cremar calories per aprimar. També persones que mostrin interès en l'activitat física sempre amb aquest objectiu d'aprimar. Sempre és important fomentar l'activitat física des del cuidar, no des del moldejar. Si una persona fa servir l'activitat física únicament per moldejar el seu cos, podria ser signe també de preocupació excessiva per la imatge corporal i hauríem també d'estar alerta. En casos on realment ja estaríem parlant de senyals físicament més greus, veuríem persones que se senten més fatigades, més dèbils, també persones que tenen sensació constant de fred. Pensem que la pèrdua del greix corporal també manté la temperatura i quan hi ha una disminució del greix corporal podem tenir aquesta sensació constant de fred. Per tant, veure un alumne que per exemple, molt tapat a classe o que constantment té fred també seria un indicador. L'amenorrea seria la pèrdua de menstruació, com hem comentat abans, quan hi ha restricció alimentària, hi ha molts processos físics que s'alteren. Una pèrdua de la menstruació seria indicador que ja l'índex de massa corporal està baix. I també l'aparició de l'anugo, que seria quan també hi ha una pèrdua de greix corporal força elevada. Per mantenir aquesta temperatura corporal, el cos crea una capa de pèl que ajuda a mantenir la calor. Per tant, si veiem aquest indicador, voldria dir que ja estaríem parlant d'una restricció i una pèrdua de pes més severa. Una altra que de vegades normalitzem o pot passar desapercebuda, però també és molt important, és com aquesta persona s'està dirigint i es parla, com s'adreça al seu propi cos, les expressions que fa sobre el seu propi cos. Si és una persona que sempre es refereix a si mateixa d'una manera negativa físicament, estic grassa, tinc molta panxa, no m'agraden les meves cuixes. Si veiem que aquests comentaris i aquestes expressions són molt habituals i sobretot li fan patir, també seria una senyal a tenir en compte. Evidentment, si trobem presència de vòmits autoinduïts, consum de diürètic, laxant, o també la conseqüència. Un alumne pot tenir un mal dia i haver d'anar al lavabo moltes vegades en un dia, però si cada dia fa aquesta demanda, possiblement respongui a que està prenent algun tipus de laxant. Per tant, alerta. D'altra banda, que us trobeu que la persona llença l'entrepà o també que sempre se l'oblida. Si se'ns oblida un dia, vale, però si se'ns oblida cada dia, aquí també seria un indicador. O que eviti baixar al menjador, o que eviti al final aquests moments on hagi de fer algun àpat rodejat de persones, que esmorzi sol. També rebuig a mostrar el seu cos. Pensem que el trastorn de la conducta alimentària el que fa és hi ha una insatisfacció corporal, una insatisfacció de la imatge corporal, que, com deia la Sara, és com es veu aquesta persona a si mateixa. I tot i que nosaltres des de fora podem veure una aparença o una altra, la persona que pot tenir un trastorn de la conducta alimentària mostrarà rebuig a mostrar el seu cos i això es traduirà en que ho passi malament als vestuaris, a les piscines, activitats que impliquin això, mostrar el cos,
que cada dia que hi hagi una activitat extraescolar en relació amb el cos s'aixequi malament, no? Podrien ser indicadors que aquesta persona està patint, no? I després també us volem ressaltar molt aquestes 3 últimes perquè no van relacionades en si amb el pes, amb el menjar, amb la imatge, sinó que és important entendre que una alteració de l'estat d'ànim, que la persona se senti més angoixada, més desmotivada, més trista, més irritable. Pensem que quan hi ha un trastorn, un possible trastorn, com abans comentava la Sara, un element molt important és que hi haurà patiment, no? La persona estarà patint a nivell emocional i això també es traduirà. Per tant, si veiem que una persona ha mostrat un canvi molt dràstic en el seu estat d'ànim, també seria hauríem de tenir-ho en compte, no? L'aïllament social també seria molt rellevant, no? Pensem que també la nostra societat moltes vegades el menjar no deixa de ser un acte social, no? I si una persona tendeix a no voler estar amb els amics, a voler estar sol, no? També seria un indicador molt important a tenir en compte, no? Són persones que al final el propi pensament fa que es vulgui estar sol, no? Perquè hi ha aquest rebuig a mostrar el cos, hi ha aquest rebuig a menjar amb altres persones, a estar en companyia, a mostrar com se sent, no? I la persona tendirà a estar sola. I finalment també el que podem tenir en compte seria si el rendiment acadèmic de la persona està alterat. I aquí podria anar més o menys, perquè recordem que, per exemple, en casos d'anorèxia nerviosa, aquesta exigència, aquests trets de personalitat tan exigents, poden mostrar que trobem un expedient acadèmic brillant, però realment aquesta persona darrere estigui patint. Per tant, també seria un altre indicador a tenir en compte i, sobretot, davant de trobar-vos alguna d'aquestes senyals, seria tenir una actitud de curiositat a veure què està passant i poder detectar el cas, si és que existeix, de la manera més temprana. Endavant. Una de les preguntes que rebem és com puc saber, com a professional docent, si un alumne té un trastorn de la conducta alimentària o no. Aquí li passo la pregunta a la Sara. Sí, exacte. És una pregunta que habitualment ens trobem per part de les persones que treballen als centres educatius i la veritat és que des d'un centre educatiu, sigui sent docent o sent el professional que sigui de l'educació, en general des de l'escola, no es pot saber si un alumne té un trastorn de la conducta alimentària o no, perquè per saber-ho cal que aquesta persona sobre la qual tenim una sospita d'un possible trastorn de la conducta alimentària sigui valorat per un equip de salut mental i aquest equip de salut mental acabi confirmant o no si hi ha aquest diagnòstic. La gran oportunitat que sí té l'escola, com ja hem parlat prèviament amb la Laura com jo, és que és un entorn idoni per poder identificar senyals d'alerta, que són tots les que acaba de descriure la Laura. O sigui, des de l'escola podem fer això, que semblaria poca cosa, però és molt i molt important, identificar senyals d'alerta d'un trastorn de la conducta alimentària per afavorir que aquell noi o noia iniciï els passos necessaris perquè un equip especialista en salut mental el valori i confirmi o no el diagnòstic. Per què és molt important això? Perquè tot i que el trastorn de la conducta alimentària es diagnostica en persones de totes les edats i també ens trobem casos que inicien ja en l'edat adulta, el més habitual, el més freqüent, també per l'experiència que tenim des de l'associació, és que el trastorn de la conducta alimentària molt habitualment es inicia, o sigui, es desenvolupa durant l'adolescència. O sigui, entre els 12 i 21 anys podríem dir que és la franja d'edat en la que molt habitualment es desenvolupa el trastorn. I un element clau per afavorir un bon pronòstic de recuperació i per aconseguir que el trastorn impacti de la menor manera possible la vida d'aquella persona i del seu entorn familiar és la detecció precoç. Identificar de manera precoç el trastorn de la conducta alimentària i intervenir correctament de manera temprana són dues eines molt potents a l'hora de fer front a aquest trastorn. Per dir-ho d'una altra manera, o sigui, la noia o el noi
que amb 15 anys identifiquem o que es diagnostica un trastorn de la conducta alimentària té millor pronòstic que no pas aquesta mateixa persona amb 25 anys que ja portarà 10 anys de malaltia. Per això insistim tant en que l'escola és un entorn idoni per identificar aquestes senyals d'alerta i ajudar el noi o la noia i la seva família a rebre la valoració diagnòstica. De manera que, concloent, no es pot saber, cal una valoració diagnòstica, el que sí es pot fer des de l'escola, que és molt útil, és identificar senyals d'alerta. Endavant. Què fer quan es detecta un possible cas? Ara ja sabem que no hem de fer diagnòstics, però sí que tenim la capacitat d'identificar possibles senyals d'alerta. I què faig quan em trobo amb un possible cas? Veig que hi ha un alumne, un noi i una noia, hi ha una persona al centre escolar que m'està preocupant. Què faig? Doncs cada cas serà una miqueta diferent, ens haurem d'ajustar una mica a les necessitats concretes d'aquell cas. Vull dir que si, per exemple, estem davant d'un cas en el que la persona ens preocupa molt en el sentit que veiem que està, per exemple, en un infrapès molt sever, o tenim molta por per la seva integritat física o ens fa por perquè sospitem que hi ha conducta suïcida i són casos que hem d'anar molt ràpid, doncs aquest s'ha de bellugar ràpid. Hem d'anar, com aquell qui diu, d'urgències, activar la maquinària ràpid i que aquell noi o noia rebi atenció el més ràpid possible. Però si no és aquest el cas, o sigui, si no tenim por perquè li pugui passar una cosa greu de manera imminent, el primer pas, que és molt obvi però que és molt important i que no hem d'oblidar, és parlar amb l'adolescent. Per què és important parlar inicialment amb l'adolescent? Per dos motius. Primer, perquè és un adolescent, és una persona adolescent i, per tant, s'està entrenant per esdevenir una persona adulta i, per tant, dirigir-nos a ell o ella directament és una manera d'empoderar-lo i d'ajudar-lo a madurar d'aquesta manera i a aprendre a autogestionar-se i a autorregular-se i a ser qui domina el seu propi camí vital. I també, per una altra banda, perquè, tal com hem dit abans, el trastorn de la conducta alimentària és un trastorn una mica difícil en quant a que molt sovint la persona no veu el trastorn, no vol rebre ajuda, i iniciar la conversa amb la persona, tractar-lo com la persona responsable de la seva pròpia recuperació que és, també l'empodera davant del trastorn. O dit d'una altra manera, com més puguem ajudar la persona a prendre consciència de la situació que hi ha i més la puguem ajudar que ella mateixa vagi fent els passos necessaris per superar aquest trastorn, molt millor. De manera que el primer pas seria parlar amb ell o ella, amb molt de respecte, ser molt sincer respecte a la nostra preocupació. Doncs mira, he observat això, veig que el teu estat d'ànim, m'agradaria parlar-ne amb tu, com estàs, què està passant, oferir-li la nostra ajuda, el nostre suport, jo estic aquí, no estàs sol, no estàs sola. I un cop ja tinguem certa confiança en aquest noi o noia, ja haguem aconseguit que s'obri una miqueta, que estigui còmode en la conversa amb nosaltres, doncs el que és molt important és incidir en la necessitat de demanar ajuda professional. Mira, sé que pot ser difícil, sé que potser no tens ganes, però seria molt important que anéssim al metge, que et veiés un especialista amb problemes relacionats amb la salut mental per poder valorar què hi ha i què no hi ha i, per tant, és necessari que la família o els adults de referència d'aquell adolescent en tinguin coneixement del que estigui passant perquè és a través d'ells que hem d'aconseguir tota aquesta ajuda també. I en aquest sentit és important o és bastant recomanable intentar afavorir i ajudar aquest adolescent, aquest noi o noia, que sigui ell o ella mateixa qui ho pugui comunicar a la família, ho pugui dir a casa o als adults que se'n facin càrrec d'ell o ella. Pel mateix que dèiem abans, perquè tots els passos que la persona pròpiament pugui fer per sortir-se'n del trastorn, molt millor. I perquè si és el propi noi o noia qui ho comunica als pares, també serà una forma d'afavorir que la família sigui conscient del problema que hi ha. Perquè ells en un inici pot ser que no hagin identificat senyals d'alerta, pot ser que el trastorn a casa s'amagui millor que a l'escola i, per tant, si és ell o ella qui ho comunica directament a la seva pròpia família, doncs millor pel noi o noia i millor també perquè la família prengui consciència més ràpidament del problema que hi ha. Això és el que intentaríem en un inici, parlar amb el noi o noia, que sigui ell o ella qui faci els passos i a partir que parli amb la família, doncs acompanyar-los. Però ens podem trobar molt habitualment que aquesta persona no vulgui
comunicar-ho, no pugui, el trastorn no li permeti comunicar-ho a casa, estigui tan segrestat pel trastorn que no és capaç, no pot. Si ens trobem en aquesta situació, aleshores hem de ser nosaltres qui ho comuniquem a la família. Li avisarem prèviament, diem, mira, escolta, doncs ha arribat un moment en el que potser no t'agrada, potser t'enfades amb mi, jo ho entenc, però em veig amb l'obligació de parlar amb la teva família perquè estic molt preocupat, molt preocupada pel que t'està passant i, per tant, trucaré o em posaré en contacte amb la teva família i els explicaré. I després parlem amb la família i el que hem de fer és comunicar-li el que hem observat que ens preocupa i ajudar-lo d'alguna manera a dir, doncs mira, seria necessari que anés al centre d'atenció primària, a pediatria o medicina de família, explicar el que està passant, que des d'allà facin una derivació a salut mental i també tinguem en compte que des del programa Salut i Escola, el referent del Salut i Escola pot derivar tant al centre d'atenció primària com al centre de salut mental infantojuvenil. Endavant. I si no admet que té un problema, que això ens ho trobem habitualment, Laura, com dèiem, tant en persones majors d'edats com menors, què hem de fer si ens trobem això? Sí, d'entrada és força habitual, com hem anat comentant, quan una persona té un trastorn de la conducta alimentària, una de les dificultats és que no detecta que el que li està passant és un problema, és a dir, no identifica allò que li està passant amb el trastorn de la conducta alimentària. És el que diríem, més tècnicament, la falta de consciència de malaltia. Aleshores, aquí, dir-vos als professionals docents que si una persona no ho admet o no és capaç de dir-ho és que realment no pot, té aquesta dificultat, el trastorn no la deixa, I, per tant, és important situar-nos sempre en una posició d'empatia i d'intentar encaminar-lo i ajudar-lo a detectar això que li està passant perquè demani ajuda. L'escenari ideal, entre cometes, diguem-ho així, seria que aquesta persona arribés a comunicar-ho a la família. En cas de no poder fer-ho, el que recomanem és establir un temps prudencial que hauria d'adaptar-se en funció del cas, poden ser uns dies, unes setmanes, per pactar amb aquesta persona un pacte de confidencialitat perquè ho arribi a dir. Si passat aquest temps aquesta persona no ha pogut fer-ho i li hem proposat diferents canals, diferents maneres de fer-ho, li hem ofert la nostra ajuda per fer-ho i tot i així no ha pogut, haurem de ser en aquest cas molt ferms i traslladar aquesta informació a la família. Com deia la Sara, sempre des del respecte, explicant-li que la seva salut està en perill i que entenem que és una situació difícil per ell o ella, però que per la seva salut ho hem de comunicar i que d'aquesta manera, tal com havien acordat, aquest pacte de confidencialitat quedarà trencat pel seu bé, amb la finalitat d'ajudar-lo. En el cas de persones menors d'edat sí que és una situació relativament més fàcil perquè la família finalment serà qui en definitiva, vagi a un recurs sanitari per fer aquesta valoració i en el cas de persones adultes sí que la situació és una miqueta més complexa perquè sí que ha de ser aquesta persona qui realment faci aquesta demanda d'ajuda. Aleshores, dir-vos que és una situació força habitual, que de vegades requereix un cert temps, però si aquest temps arriba i la persona no se sent capaç, sí que hem d'actuar nosaltres. També és molt important, com comentava la Sara, que en tot aquest procés d'ajuda, que la persona ho comuniqui, intentar fer responsable al final del seu camí a la persona, empoderar-lo. I hi ha una frase que diu que tu ets responsable de curar-te però no pots fer-ho sol ni sola, I en aquest sentit, acompanyar aquesta persona. Això que us estem comentant serà la pauta indicada sempre i quan no estiguem en una situació de risc, on podem veure alguna conducta d'autòlisi o alguna sospita d'idea suïcida, que en aquest cas directament, tot aquest protocol, que en aquest cas us hem dit, no podríem fer-ho i seria directament necessari contactar amb la família o fins i tot amb un servei d'urgències. Endavant. Sí. I si la família no veu que hi ha un problema? Això podríem dir que és relativament habitual. De fet, és una consulta habitual per part dels centres educatius, pel que dèiem abans. Penseu que el trastorn de la conducta alimentària és molt hàbil amagant-se, donant una aparença de normalitat, sobretot a l'inici del trastorn. I és força habitual que a casa
s'amagui molt bé, sobretot a l'inici del trastorn. A l'escola no tant, a l'escola per d'una manera baixa la guàrdia, davant dels companys del grup d'iguals encara la baixa més, per això molts cops els companys i companyes són els primers a identificar les senyals d'alerta. I què passa si estem preocupats per un cas, fins i tot hem pogut parlar amb el noi o noia, parlem amb la família i la família respon d'una manera força escèptica. Diu, si a casa menja, a mi no m'ha semblat que tingui cap problema. Doncs paciència, la família és possible que, tant és possible que quan hi contactem ja estiguin preocupats i ens diguin sí, és que a casa jo he vist i tal, i ens estem movent i tal, com pot ser que, doncs això, que responguin que no valoren, que ells no valoren que hi hagi cap problema. Si es dona aquest el cas, paciència, insistim. Per l'experiència que tenim des de l'associació, la família pràcticament sempre reacciona, més tard o més d'hora acaba reaccionant. Pot ser que no tots els adults de referència alhora, vull dir, la típica situació de pare i mare, és possible que un dels dos identifiqui el problema abans que l'altre, però sigui primer un, després l'altre, o els dos alhora, en un moment o altre ho veuran i en un moment o altre es posaran en marxa per solucionar aquesta situació. En el cas extrem i podríem dir excepcional, en el que tot i que el noi o noia està greu, cada cop pitjor, si la família no respon, doncs estaríem davant d'una dificultat per part de la família per assumir la seva tasca com a cuidadors, estarem davant d'una negligència i, per tant, en algun moment donat seria convenient contactar amb serveis socials per tenir la seva ajuda per, en un primer moment, ajudar la família a prendre consciència i a fer els passos per ells mateixos i, en un cas extrem, potser actuar per sobre de la família. Però ja us diem que això és poc habitual. O sigui, de fet, a l'associació no ho hem vist molt puntualment. Normalment la família acaba reaccionant. Endavant. Molt bé, i com accedir al diagnòstic i al tractament? Ja hem vist quines són les senyals d'alerta, què hem de fer davant d'aquesta sospita. Ja ens queda clar que, evidentment, des de l'escola no s'ha de fer diagnòstic, però com ho fem? Com aconseguim que aquella família, que ja estan preocupats, que ja saben el que hi ha, rebin aquesta valoració diagnòstica? Què han de fer, Laura? Quins serien els passos? Sí, el primer pas s'ha d'anar al centre d'atenció primària en funció de l'edat de la persona, doncs anirem al metge de capçalera o pediatria, i a partir d'aquí poder explicar i també que consti a la història clínica de la persona això que li està passant. Al CAP el que faran és fer una derivació a les unitats CESMIC o CESMA, CESMIC seria el Centre de Salut Mental Infantojuvenil i CESMA, Centre de Salut Mental per Adults, on el cas trobarà la persona és una valoració per part d'un psicòleg o psiquiatre i on es realitzarà aquesta orientació diagnòstica i aquesta proposta de tractament. Tenint en compte que no existeixen, diguem-ne, uns CESMIC i CESMA, diguem-ne que fan la mateixa feina a tot el territori, en funció del cas i la gravetat, sobretot, aquesta persona serà derivada al que diem una UTCA, que és una unitat especialitzada en trastorn de la conducta alimentària, que allà és on es troben els equips multidisciplinars, especialitzats, en nivells d'assistència més alts, com pot ser un hospital de dia o un ingrés, i això dependrà també del cas, del que necessiti la persona. En qualsevol cas, sempre el primer pas serà anar al centre d'atenció primària amb l'objectiu final de poder tenir una valoració. I com abans havíem comentat, dir-vos també que els centres on disposin del programa Salut i Escola, la infermera del Salut i Escola podria fer aquesta funció també de trampolí perquè, a més de poder derivar al centre d'atenció primària, el que podríem fer és que directament aquesta persona fos derivada al Centre de Salut Mental Infantojuvenil i així també estalviar una miqueta de temps. Com hem comentat abans, el temps en aquest cas no ajuda, o sigui, contra més aviat millor i contra més aviat es pugui detectar aquesta senyal i que aquesta persona pugui rebre la valoració, doncs més aviat podrà iniciar aquest camí a la recuperació. I sempre insistim molt que és necessari que el tractament sigui de la mà de professionals especialitzats, són els que des de l'associació veiem dia a dia que són els que tenen més probabilitat d'èxit i en definitiva poden ajudar a reprendre la vida a aquesta persona. Molt bé.
Jo crec que ja més o menys hem parlat una miqueta de tots aquells aspectes que creiem que és interessant que es coneguin des del centre educatiu respecte al trastorn de la conducta alimentària. Moltes gràcies a tots per acompanyar-nos en aquest seminari i, per últim, també des de l'associació, tant la Laura com jo, com els diferents companys i companyes de l'equip, estem a la vostra disposició per qualsevol dubte, ajuda que necessiteu. D'acord? Moltes gràcies per tot. Moltes gràcies.